Et preguntes com afrontar amb garanties la prova escrita de les oposicions? Quan afrontes la prova escrita, no només t'estàs examinant de continguts, sinó que el tribunal valora també l'estructura, el rigor, la coherència i la capacitat didàctica. Però tot això què vol dir en la pràctica? Tu desglosem. 1. Quan tens el tema o el supòsit pràctic davant, és importantíssim que dediques un minut a fer-te un petit esquema mental de la solució que proposes. D'aquesta forma no et quedaràs en blanc. 2. Quan escriguis, tracta de fer-ho amb lletra llegible i amb una estructura visual de marges adequats. Tribunals són persones i sempre existeix subjectivitat. 3. Nombra sempre la legislació en la qual et bases, al igual que els autors amb els quals fonamentes la teva solució. I un consell, si pots, porta après un tema de cada bloc de sabers. D'aquesta forma tindràs autors referents que podràs emprar en qualsevol supòsit que pregunte. 4. Porta un rellotge analògic per gestionar-te el temps el dia de l'examen i estudia amb ell. D'aquesta forma tindràs una percepció del temps molt més real. Ja veuràs que el dia de l'examen el temps passa volant. 5. En les solucions evita paraules com cosa o tema, ja que són paraules genèriques i el tribunal avaluarà la teva rigorositat científica. Pots emprar concepte teòric o element, per exemple. 6. I per últim, és importantíssim també que demostres que ets docent. Per això, recolza't en exemples pràctics sempre que facis definicions o classificacions. En definitiva, preparar bé l'estructura, utilitzar exemples d'aula, justificar amb normativa i autors i gestionar-te el temps amb un llenguatge rigorós són aspectes diferencials que de vegades passen de llarg, però que són aspectes que es permeten afrontar l'examen amb moltes més garanties. Molta sort el dia de l'examen i som fent!